Finca Girets de Girona és en aquests moments un centre de referència a les nostres comarques i també al sud d'Europa amb reproducció assistida. En aquest moment rebem ja més de 500 parelles cada any que venen a fer-se tractaments de fertilitat. Intentem donar un tractament molt personalitzat i que quan arribin aquí, amb l'esforç que fan per arribar a altres països, tinguem el màxim confort i els hi puguem donar la màxima confiança, la màxima tecnologia, tenint en compte que tenim en aquest moment un laboratori de reproducció assistida de primera línia en què fem totes les tècniques que en aquest moment pot haver-hi amb reproducció assistida.